Hola, soc la Diana de l'Herbolari del Mercat de Montserrat de Barcelona. I aquest any, com que no podem celebrar Sant Ponç, el patró dels herbolaris, com ens agrada, amb la nostra fireta d'herbes remeieres, mel, productes naturals que celebrem a la plaça de les Dones de Roquetes, organitzat pel Centre Toni Guida, se'm va demanar que fes una petita explicació de quines podien ser aquelles plantes que ens ajudessin a passar aquells moments d'angoixa que ens ha generat la pandèmia. Així doncs, ara passarem a veure les imatges d'aquestes plantes mentre jo poso veu i us explico quines són les seves propietats. Doncs passem a veure aquestes plantes que ens han d'ajudar aquests dies. Veurem 3 grans blocs. Primer veurem les ansiolítiques, aquelles que ens trauran l'ansietat, les angoixes que ens genera aquesta situació. En trobem 4. La passiflora, la melissa, l'ars blanc i el lúpul. Després veiem les inductores del son, aquelles que ens ajudaran a agafar el son i a dormir. Les més conegudes, la valeriana, la tila i la rosella. I finalment, aquelles plantes o flors, normalment, que seran relaxants, que ens ajudaran a acompanyar a les ansiolítiques i a les inductores del son, com són la flor de taronger, l'espígol, la camamilla i la Maria Lluïsa. Totes aquestes plantes les podem utilitzar o trobar en diferents formes. Normalment el que farem és una infusió. Posarem l'aigua a bullir i quan l'aigua bull tirem la planta, la traiem del foc i la deixem reposar. La infusionem o l'escaldem. Mentre quan la planta és més dura, com una escorça o una arrel, el que farem és la decocció, on aquí sí que la planta bull entre uns 3 i 5 minuts. També podem trobar aquestes plantes amb altres formats, com són els extractes, on s'extreu els principis actius a partir d'alcohols o glicerines i les podem prendre en forma de gotes o trobem comprimits o càpsules d'aquesta mateixa planta. La passiflora és la gran ansiolítica. Alleuja l'ansietat, la intranquil·litat, treballa temes de la depressió i també ens ajudarà a agafar el son. La melissa normalment acompanya la passiflora i té aquests efectes sedants i és un gran equilibrant del sistema nerviós. L'ars blanc, que és poc conegut i es coneix més per les seves funcions cardiovasculars, també té un efecte sedant i de calma de nervis. El llúpol encara és més desconegut que l'ars blanc, però té molta importància. És un gran regulador del sistema nerviós i ens ajuda en nerviosisme, en ansietat, tranquil·litzant. Ara passem a veure aquelles que són inductores del son. Les més conegudes, la tila, que ens provoca i ens indueix el son, i la valeriana, també sedant i inductor del son en cas de problemes. En el cas de valeriana és de les poques que utilitzem la seva arrel. La rosella, amapola en castellà, és coneguda per les seves propietats hipnòtiques i per això ens ajudaran molt en temes d'insomni. Perquè fa aquelles plantes que ens acompanyaran, que són més aviat relaxants, que ens ajudaran a acompanyar aquestes ansiolítiques i aquestes inductores del son, ens trobem la flor de taronger o l'azar, que és un gran relaxant i ens ajuda també a l'insomni i a l'ansietat. L'espígol, un somnífer lleuger, molt relaxant, amb agradables olors. I potser no coneixem tant, però és veritat que la camamilla també té un efecte sedant, suau, que pot acompanyar una tila, una valeriana, o la Maria Lluïsa, que relaxa i tonifica els nervis. I finalment us volia fer una proposta de tisana per prendre aquests dies. Aquesta tisana serà diferent si la volem utilitzar durant el dia o durant la nit.
Durant el dia el que posarem són els ansiolítics, que ens permetran estar tranquils i relaxats, però que no ens dongui son. En canvi, a la nit agafarem la mateixa tisana del dia i li afegirem un dels dos inductors més forts del son, la tila o la valeriana, que això ens permetrà agafar el son. A més, si voleu endolcir una mica més aquesta tisana, jo us recomano que hi afegiu mel de taronger, que és molt relaxant. Què? Com ha anat? Espero que us hagi agradat i que us pugui ser d'utilitat per passar millor aquests dies. I ja ho sabeu, em podeu trobar a l'herbolari del Mercat de Montserrat. Fins la propera! Gràcies!